concentrant aquí a la zona mixta i aquí les tenim que a poc van omplint tot el roster. Aquí tenim Clàudia Pina somrient, veiem també a Caroline Graham somrient, fent algunes indicacions. Eva Pajon encara de concentrada, Irene Paredes, aquí les tenim a totes, la Marta Torrejón també hi és aquí preparada fent estiraments. Laia Aleixandri, les tenim a totes aquí, a punt de sortir, així que culers, vinga, estem preparades i preparats per rebre-les al terreny de joc. Vinga, som-hi!